us deia que fèiem la versió 2.0 avui del Changing Generation Together, no? Ho feia una mica en plan de conya, però és la realitat. Estem en la versió 2.0 perquè vam començar en un moment donat, en un moment del temps, en el que la nostra raó, una miqueta la raó de fer el Changing Generation va ser venir impulsada per una realitat que ens estava afectant en aquell moment d'una manera molt punyent, no? I era que hi havia un rebuig molt frontal en diversos àmbits, diverses escoles, zones geogràfiques, no? En rebuig el que era el mòbil, les tecnologies digitals, una miqueta també dins de l'aula. I inicialment se'ns va acudir una miqueta aquest tipus de jornada per intentar fer divulgació i explicar que el problema no és l'objecte en si ni la tecnologia, sinó és l'ús, no? L'ús que se'n fa. I bueno, jo aquí haig d'agrair molt al Ferran Ruiz, que està aquí també amb nosaltres, que en aquell moment era el president del Consell Escolar, i que bueno, estàveu treballant en aquesta línia i vam poder confluir una miqueta en la vostra línia i la nostra, acabar publicant aquesta molt important guia que crec que ha sigut referent. De fet, inclús, recordo que vam comentar, ens l'han demanada d'algun estament internacional, la vam traduir a l'anglès i bueno, va tindre un cert ressò, no? Però clar, això era una mica lluitar contra una realitat i no pensàvem que no era prou. Vam anar seguint el nostre camí amb aquest tipus d'esdeveniment, però ens vam trobar que la demanda era una altra. La demanda des dels centres escolars era una altra, era la demanda d'ajudeu-nos realment a implicar tot el centre, a crear aquesta transformació digital que estem parlant, que tampoc ningú l'acaba d'entendre molt bé quin és i quin ha de ser, però sí, ens demanaven aquesta ajuda, no? I això també ens va impulsar a caminar en un altre sentit. Però clar, el problema que tenim és una miqueta aquesta realitat, no? Que tot el que hem sentit avui està molt bé, però vosaltres tornareu al centre demà, o passat, o quan toqui, i una mica us trobareu potser en aquesta situació, no? Moltes coses passant alhora, en diferents sentits, i d'alguna manera com li dono sentit a això, com ho treballo, no? Com puc fer aquest lideratge si a vegades els meus camins no són massa clars? Per sort, dins de la Mobile Capital estem treballant en aquests aspectes de la transformació digital des de fa un temps ja. Els estem treballant en altres sectors que no són precisament l'educatiu, perquè es va començar des d'un altre lloc. Es va començar treballant amb empreses, amb institucions, amb organismes que també estaven preocupats per aquesta realitat que els afectava igual, com us deien el Genís i el Carlos, els afectava igual que us afecten a vosaltres. De maneres diferents, amb impactes diferents, però l'efecte era el mateix, no? I per tant, es va desenvolupar un programa que es diu Going Digital, que ha servit per treballar amb aquests sectors industrials, per treballar amb aquestes empreses, per ajudar-los a crear un acompanyament i una certa conscienciació, uns espais de debat sobre aquesta transformació. Aleshores, el que nosaltres hem estat fent és veure com podíem adaptar aquesta realitat de Going Digital més cap al nostre sector, al sector educatiu. Hem estat treballant amb això, encara hi estem treballant, no hem acabat, és una feina que està en marxa, però el que us estem proposant és que començarem a treballar amb vosaltres i us convidem a participar també amb nosaltres en un treball, en unes sessions de treball que engegarem a partir d'ara, a partir del mes d'abril, en les que buscarem la vostra complicitat al voltant d'una sèrie d'eixos que hem identificat com a eixos bastant generalistes, també veureu per altra banda, però eixos en què pensem que hem de començar a fer un enfoc i començar a parlar entre nosaltres de quines solucions podem trobar en aquestes àrees i com les podem enfocar per ajudar-nos a resoldre aquestes temàtiques de aquesta realitat de transformació digital, no? Inicialment treballarem amb un eix, bàsicament, que serà aquest de lideratge i estratègia, i sobre aquest eix us proposem que cap a l'abril farem una primera sessió, una primera trobada, en la que, obert a qui es vulgui apuntar, podeu vindre i començar a trobar un espai de debat, de reflexió, amb experts que vindran a explicar-vos coses d'altres sectors, també, igual que hem fet avui, i buscar anar aterrant una miqueta més les coses, no? A poc a poc. N'hi haurà més, treballarem altres eixos, anirem veient com construïm això tots junts, i per tant, si a l'abril no podeu, n'hi haurà més, no? I per rematar una miqueta la feina i per explicar-vos, o incentivar-vos a que participeu, us he fet una cosa una mica tecnològica i tècnica, que és un diagrama de flux, que d'alguna manera és també un arbre de decisions molt complex, però vull que el tingueu en compte si esteu incerts i no teniu clar si apuntar-vos a això de transformació digital. Val? Feu una foto d'aquest arbre de decisió, feu-lo servir, utilitzeu-lo profundament, interioritzeu-lo, i a l'abril ens tornem a veure.